Uah! Hòstia, que fort! Uala! Tu t'has agafat encara. Millor aquí, eh? Aquí fa domingo. Sí que fa por, sí. Va, som-hi, segona part. No m'havia fixat en res, estava tan nerviós. Vinga, som-hi. Enrere, en el canvi de via. Hòstia! Hòstia! Uala, uala! És boníssima, eh? Segurament de les millors entrades de muntanya russa que hi ha, eh? Va forta, tu. Uau, vaya cues. L'altre dia no les vam veure, eh? Uau. Sí, per amunt. Uau, vaig ben fixat. Altre dia. Ai. Ahí. Sí, ara tindré por perquè jo tinc molt vertigen. Bueno. Està, tenc els ulls. Què? No, estic bé. Estic bé.
deixarà, perquè aquí deu haver-hi un QR. A veure què no ens deixarà. Aviam. Ah, sí. Mira, doncs ens ha deixat passar 5 minuts abans. Mira. Que bé. Bueno, no veurem les cues, però jo què sé. Igual es veu el llançament des d'aquí. Ens ha guardat. Ai. No hem deixat a dins. Vale. Amor, ja estem a dins, Brutal! Uou! Uala! Brutal! Uau! Brutal! Uep! Uau! Ui, ui, aquest! Uau! Uala! Que feu! Aquest últim! Bueno, ens falta aquesta muntanya russa en Wild Mouse, que la veritat és que no tinc ni idea com és, més spoilejat, 0. Olles, puges amb un ascensor. Què? Quina por. Mai he pujat Jo tampoc. Ho estàs gravant? Sí, sí, tant. Què? Hi ha gallina? Ja. Hòstia! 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 Uau! Quina por, amor. Uala, quina por. Uala. Ai, que ens grava. Ai, ai. Hòstia. Ai, ai. Em el cague això, Hòstia. Hòstia, hòstia, hòstia. Hòstia. Hòstia! Uau, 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 uau! Uau! Hola, hola, hola! Gira fortíssim! Uau! Hola, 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 hola! Que sembla que caiguis, Ui! Uau! Ai, ai, ai! Uau, uau, uau! Una altra! La foto! Uala! Uala, és divertidíssim! Uau! T'agrada, Uau, és superdivertida, I arribem a l'àrea de Rússia, que aquest any és l'última, perquè, segons han dit, ho tiren tot a terra, com he escoltat, ho tiren tot a terra i foten tot de nou. Per tant, segurament, aquesta muntanya russa que deixarà d'existir, jo crec que està confirmat. La veritat és que no estic trobant gaire info, però creiem que aquesta Euromir és de veritat. O sigui, aquesta Mir, a l'estació russa internacional, és de veritat. Creiem.
i se la peten, per cert, confirmat a finals d'aquesta temporada 2026-2027. Què, d'inici d'esquena, eh? Sí, que tens més espai. Sí. I darrere no sé què. No. Ai, ai, ai. Veus, ja anem de cara? No? Ai, ai, ai. Anem de canto, no? Uau. Sí. Tun, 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 tun. Però és perquè et vas trobar la gent diferent de cara, saps? Devem pujar per una torre. Ja li cal una cara, eh? Ara, això fa 30 anys, hauria de ser. La polla. Ah, hòstia. Crec que em farà una mica de vertigen, eh? Em cague. Hòstia. Hòstia, sí que cague. Hòstia, jo no miro. Hòstia. Hòstia, quin vertigen, nano. Hòstia. Me cague. Jo quan miro un fora no miro. Ai, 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 ai. Hòstia. Ah! Hòstia, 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 hòstia. Hòstia, hòstia, hòstia. Amor, fa molta por. Amor, fa molta por. Fa molta por. Molta por. Ho estic pilladíssim, eh? Ai, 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 ai. D'esquena. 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 Amor, crec que baixem, eh? D'esquena. Ens suelten. Uau, com tremola! Hòstia, foten tot del revés! Uala! Uala! Sort que hem fet, sort que hem fet de cara aquest tros, eh? T'han matat, oi? Som-hi cap a Atlàntica, va! No? Ara sí. Ja, si té una mica de bateria. Bueno. Ai, amor, mira una Sí. La veritat. Wow. Wow. O să ne așteptăm Una primera fila. No, a última. Bist du Wortwort nicht gefahren? Fa impressió aquesta baixada d'esquena. Acum este acum. I és xulíssima aquesta àrea perquè es mescla l'interior d'una àrea, diguem, que tu pots menjar, hi ha com un tobogan i no gaire més, hi ha una botiga,
amb l'atracció. I això és com superxulo, mira, veus? Vas entrant al regne dels Minimoys i... Uau, és que és xulíssim. És que és xulíssim, mira, mira, allà a la muntanya. Que és una barreja entre Dark Ride i muntanya russa, però és que és preciosa, de veritat. Unseren Schatz geklaut und hält die Prinzessin Selene und ihren Bruder Peter Mensch gefangen. Auch Arthur und sein Großvater sind dabei. Ihr müsst uns helfen. Ai, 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 que xulo. Ja estem, És que la cinta no para. La cinta no para. Oi, ça va? How are you? Fine, and you? Fine, thank you. Artur! Ens hem patit. L'aventure commence! És tan maco. Uei! Ui! La vella. Ai, va anar tan ràpid l'altre dia, no me'n recordo. Ai, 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 va molt ràpid! Està obrint la 9. El Pizzero. Mamma mia! Ui! Aquest no l'havia vist jo. Quina por, Ui, ui, ui! Ui! Hòstia! Com vibra ara aquí el cul. Paradise Alley. Uau, és que és espectacular això, Uau. És increïble això. És increïble. Ui, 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 ui. Ah, hi ha el tobogan allà. Ah, hola, s'apropa molt, Ai, ai, ai. Uou! Uou! Ai, ai, ai. Uau! És increïble. Sí, és xulíssim. És que és tan xulo. Uau! Uau, és xulíssim aquest tros, M'encanta. Ui, ara, apretava a saco, Apretar el botó saco. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Diuen que si apretes més de 5 vegades ens toquen a l'esquena. Ai, ai, ai. Apreta, Moscou. L'esquena! Sí! De costat, És xulíssim. Uau. Quina olor a mel. Hem guanyat el Rubís. Peta. Sí, ahir vaig veure un tros de la peli de Can, de Moulin Rouge, això. I clar, aquesta muntanya russa està basada en Moulin Rouge i la veritat és que és xulíssima. Avui hi ha moltíssima gent i corredisses i tot. Jo crec que per anar
Jo no crec que sigui per anar al Can-Can, la veritat, però bueno, aquí hi ha molta gent que va cap allà, molta gent que va cap allà. Algo de cua farem, segur, vull dir que algú ens copiarà el dia. Però mira aquí, Moulin Rouge. Xulíssim, no, la gent se'n va cap a Silver Star, que està allà a la cantonada. I aquí tenim la bola gegant que sembla la d'Epcot i aquesta zona de França, a mi m'agrada molt. Ara, no sé què deuen pensar els alsacis, que tot això, o sigui, la zona de França sigui París. És com quan sempre representen Espanya, representen Andalusia, i toros, sempre. Bueno, va, som-hi, cap a Can-Can, Moulin Rouge Can-Can Coaster. És la hòstia. Ui, doncs sí que entra gent, No serem els primers, però vaja, tampoc crec que fem gaire cua, perquè aquí les operatives, la veritat és que són la hòstia. Mira, no, mira, sí que ell és el primer, vull dir que pugem dels primers. Aquí hi ha aire, És que representa... Amor, és com les taulades de París, no m'havia fixat. Hosti, hi ha algú que s'ha deixat.